La capital del Bages ha viscut una autèntica bogeria fan aquest dissabte a la tarda i la nit de diumenge amb el rodatge d'un videoclip de la colombiana Shakira i el porto-riqueny Ozuna. Malgrat que s'havia advertit d'un rodatge de matinada al centre de la capital del Bages, a mitja tarda ha corregut com la pólvora la notícia que estaven gravant a l'interior d'un petit supermercat al carrer Roger de Flor, que no ha tardat a col·lapsar-se de gent. Posteriorment, ja a les 4 de la matinada, ambdós artistes s'han pogut veure a la muralla de Manresa, on una vegada més, nombrós públic esperava per veure i fotografiar les dues estrelles de la cançó. En algun cas, fins i tot, han tingut la sort que els saludessin, o en el cas d'Ozuna, que s'apropés a fer-se selfies amb els fans, cosa que ja ha provocat una autèntica bogeria. La capital del Bages ha tornat a ser escenari d'un rodatge de primer nivell, aquest cop a càrrec de la productora La Iguana SL, del reconegut director de cinema Jaume de la Iguana, que ja havia treballat amb Shakira en videoclips com Gypsy, Loca o Rabiosa. A més de les estrelles i dels edificis convenientment il·luminats, al llarg de la nit també es van veure al centre de Manresa vehicles tipus americà com un cotxe de policia, un taxi o un vell autobús que també servien de decorat per al videoclip.